La malaltia del Huntington és un trastorn hereditari que és causat per un defecte genètic i que es caracteritza per la degeneració i destrucció del teixit neuronal. Actualment té una incidència d'entre 5 i 10 casos per cada 100.000 habitants. Provoca uns trastorns motors realment molt importants, amb un tics entre els braços, el tronc, i que realment el principal problema és que és una malaltia hereditària i dominant. Això vol dir que si el teu pare o la teva mare té la malaltia, tu tens un 50% de possibilitats. Des de la Facultat de Medicina, el doctor Jordi Albert i el seu equip es troben immersos en l'estudi de l'evolució de la malaltia del Huntington i l'avenç en aconseguir l'alentiment de la progressió dels símptomes. L'equip del doctor Albert treballa en la síntesi de la BDNF, una proteïna que genera el propi cervell i que ajuda a protegir les neurones enfront de la degeneració i desenvolupament de la malaltia. El BDNF és un factor de creixement que regula la supervivència d'aquestes neurones. Per tant, en estudis in vitro com estudis amb animals hem pogut veure com realment podem protegir aquestes neurones. Aquí el que hem estat fent és fent estudis de com aquest factor tròfic, que podem intentar administrar-lo, que és el problema que ara tenim, que no sabem quin seria el mecanisme actual. El BDNF no passa la barrera hematoencefàlica i hem de buscar mecanismes nous d'administració del BDNF. Les expectatives de futur d'aquests projectes o les aplicacions que pot tenir són amb un llarg plaç. Realment és un procés, estem parlant de malalties neurodegeneratives, hem de saber que són malalties que duren forces anys, s'han de fer moltes comprovacions abans que realment es puguin aplicar en humans, en pacients, i que realment això d'aquí pugui tenir una aplicació. Jo crec que les molècules realment les tenim, sabem quines molècules poden protegir, però ens fa falta també saber quina és la manera com les tenim que aplicar. Gràcies al projecte d'investigació que es fa des de l'equip científic i a iniciatives com les de TV3, estem davant del que serà el primer pas per aconseguir estabilitzar el progrés de la malaltia del Huntington. S'obre una porta a l'esperança per als afectats i les seves famílies en forma de qualitat de vida i avenç de curació. Esperem en un futur no molt llunyà.